Soc una Marta Gidós Mas, he estudiat pedagogia i vaig partir d'Estades Solidàries aquest estiu passat Aprendo Contigo, a una associació que hi ha a Perú, a Lima. Jo aquí a Mallorca formava part d'una associació que se diu Inéditos, que és molt similar a lo que hi ha a Perú, no? A la contrapart, diguem, de Perú. Bé, el que és Aprendo Contigo és un espai educatiu, no? que se realitza dins un hospital. Ells tenen diferents àmbits d'actuació, sempre dins l'hospital, però un se fa a un hospital que recueix quasi tots els pacients són de lo que és Perú, de tota la regió de Perú, i l'altre se basa més en oncologia infantil. La nostra tasca dins aquesta associació era contribuir per donar suport a aquests infants que per les característiques que tenien de salut havien d'estar ingressats, per tant perdien el que són els seus estudis, no? És a dir, com que tenien unes característiques que estaven molt latents fora anar a escola, doncs se'ls donava aquest tipus de suport. Nosaltres acudíem allà a l'hospital de dilluns a divendres i era totes de matí. Què fèiem amb ells? Pues es dedicàvem les primeres hores a realitzar activitats que eren a través de fitxes que te passava el que et sa pedagoga d'allà de dins, d'Aprendo Contigo, i realitzàvem aquestes fitxes. Normalment els nens te trobaves que hi havia dies que sí que volien fer feina, altres dies que, pues, que no, que estaven més, tenien ganes de trobejar més. I la darrera part la dedicàvem, era més lúdica, no? Vull dir, dedicàvem a pujar-los jocs, a fer activitats amb ells que els agradessin més, sempre enfocades en els seus interessos. El muntatge que tenen Aprendo Contigo està molt bé perquè tenen un espai molt gran a baix, a la sala, on tenen diferents materials per tu poder-los pujar. Duen una forma de registre de materials, és a dir, tu quan vas a un pacient que tens a dalt, quan has baixat, quan has estat amb ell, apuntes tot el que has treballat, quins materials has emprat amb ell i quins vol ell, no?, per la pròxima sessió. Per tant, duen un control molt, molt rigorós, però que està molt bé, perquè quan tu has de tornar a accedir-hi o el dia següent te toca i no hi has anat mai, ja tens una fitxa tècnica d'aquest lot, és més tímid o és més alegre o més alerta, te donen com a petits consells i saps quins materials li pot pujar, no? I després, a part d'oncologia, a l'altre hospital, era super similar, igual, però eren casos molt més diferents, no? T'ho trobat situacions més extremes, no? Perquè eren infants que, bueno, que patien una malaltia oncològica i res, però bueno, era molt similar, igual. També anàvem aquí estàvem de matí d'hora baixa normalment, perquè podíem fer torn partit, i, però igual, les primeres hores des de matí se dedicaven a fer un poquet d'activitats i tot, se'ls duia també material didàctic, i l'hora baixa sí que tot era de llocs. Normalment allà en aquestes sales, és a dir, són molt de pacients dins una mateixa sala, per tant el que s'intentava era recollir-los un espai tots junts perquè poguessin fer activitats juntes i treballar tots junts, no? Que no estiguessin tan separats en els llits i això. I res, jo, bueno, vos convido que participeu en aquestes estades solidàries perquè a part de que t'aporten molt a tu, aprens molt i vas a un país que tu creus que aportaràs més i finalment és ell qui t'aporta a tu, no? I vos animo a que participeu en aquestes estades solidàries.